La Declaració dels Drets Humans estableix que tota persona té dret a l'habitatge, tota persona té dret a l'electricitat i fins i tot té dret a l'aigua gratuïtament per cobrir les seves necessitats bàsiques. Què està passant? Com és que hi ha pobresa energètica si els drets humans ho estan dient molt clar? Avui en parlarem. Què està passant amb l'energia, que és tan cara? Segur que a vosaltres us arriba a final de mes aquesta factura tan elevada. En parlarem. Parlem del bo social i com estan les coses perquè aquestes persones tinguin millor qualitat de vida a la seva llar. Com ho tenim tot preparat, doncs comencem. La pobresa energètica és la dificultat o la incapacitat de mantenir la llar amb unes condicions adequades a un preu just. Tres causes són les principals que incideixen en la pobresa energètica: un baix nivell de renda, una baixa qualitat en l'edificació i l'increment en els preus de l'energia que afecten la salut. A Catalunya, gairebé el 13% de la població declara que no pot mantenir l'habitatge a una temperatura adequada. El 80% de les famílies no saben que tenen dret al bo social. Un 20,9% de les llars es troben en situació de pobresa, un 26% en risc d'exclusió social i un 12,9% arriba amb molta dificultat a fi de mes. Avui a la nit dels savis parlarem de la pobresa energètica. Estarem ben informats perquè a la taula ens acompanya el Francesc Hernández, que és el cap de servei d'acció social de la Diputació de Barcelona. De Creu Roja de Terrassa ens acompanya el seu president, que és el Marià Gallego. I també de l'Aliança contra la Pobresa Energètica ens acompanya la Mònica Guiteres, que és del grup de coordinació i de treball amb el tema de la pobresa energètica des de la visió de gènere i últimament ha presentat un informe molt complet sobre les mesures de la pobresa energètica. Avui ens acompanyen un grup de persones voluntaris usuaris de Creu Roja que treballen el tema de la memòria, aquesta activitat que va també doncs, per mantenir-se actiu i també per al tema de l'envelliment actiu. Avui doncs, parlem de la pobresa energètica. Francesc, primer, per deixar les coses clares, quines són les causes en general de la pobresa energètica? Ho hem dit al principi del vídeo, però podem ampliar una miqueta. Sí. Bé, el primer que m'agradaria doncs, comentar en aquest sentit és que parlem de pobresa energètica, però en el fons les persones que es troben en aquesta situació el que hem de parlar és de pobresa en general. Mm-hmm. Perquè tendim en aquest sentit doncs, a adjectivitzar la pobresa i parlem de pobresa infantil, parlem de pobresa doncs, alimentària, parlem de la pobresa en la gent gran, però en el fons el que hi ha és una problemàtica global de mancança de cobertura de necessitats bàsiques d'un grup de persones de la nostra societat. El que passa és que sí que és veritat que quan hi ha elements, doncs, hi ha situacions que copsen en aquest sentit d'una forma tan important com és en aquest moment doncs, la dificultat perquè moltes persones del nostre país, del nostre entorn, tinguin la disponibilitat de tenir l'energia bàsica, les necessitats bàsiques de subministraments cobertes, doncs també ens va bé posar en aquest cas un adjectiu i intentar doncs, focalitzar la intervenció i la resposta. Mm. Bàsicament, en aquest sentit, doncs, com es veia en el vídeo, són tres les causes que podrien estar influint d'una forma directa doncs, al creixement en els darrers anys de persones que es troben en aquesta situació. Per un cantó, com es deia, l'estat dels habitatges, és a dir, l'eficiència energètica dels habitatges. Tenim un parc d'habitatges al nostre país doncs, que és molt poc eficient i que, per tant, doncs, està molt poc preparat per retenir la calor a l'hivern i perquè siguin frescos a l'estiu. Això fa doncs, que es tingui que gastar molta energia per poder mantenir una temperatura adequada, idònia, per mantenir la qualitat de vida de les persones que vivim als diferents habitatges. Per l'altre cantó, també estaria el preu de l'energia. Clarament, doncs, veiem i llegim les notícies doncs, de la premsa, del diari, de que cada dia està pujant més doncs, el cost de les factures energètiques i és una cosa que portem arrastrant des de fa anys i que té a veure amb el model energètic d'aquest país, que segurament més endavant en parlarem. I per tercer lloc és les rentes de les famílies, clar, és a dir, els diners que ingressen. Des del 2007-2008, amb l'impacte de la crisi econòmica, això s'ha agreujat molt més i les rentes de les famílies han baixat, hi ha menys ingressos i, per tant, doncs, si la llum o el gas és més car i nosaltres disposem de menys diners, això fa doncs, que més persones es trobin en una situació clar, de vulnerabilitat. Aquí el que veiem és que s'està trontollant la societat per aquests problemes que estàs comentant, perquè el perfil d'aquestes persones que pateixen aquesta pobresa, que deies en general, i aquesta pobresa en majúscula, la pobresa energètica,
quin podríem assignar que són aquestes persones? Bueno, la pobresa energètica, com deia, afecta doncs, en aquest sentit en general. No? El que passa és que sí que hi ha col·lectius que són més vulnerables, són més vulnerables també per altres situacions doncs, de mancança de cobertura de necessitats, i per tant aquí estem parlant, lògicament, de la gent gran, també dels infants, estem parlant de famílies monoparentals, estem parlant de famílies que tots els seus ingressos no venen doncs, de l'ocupació, sinó que venen doncs, del que podrien ser subsidis o del que podria ser doncs, l'atur o les pensions, és a dir, col·lectius que ja estan doncs, molt atacats per aquesta situació i que, per tant, reben amb molt més força, amb molt més impacte, un increment del rebut, doncs, del rebut de la llum. Jo suposo que, en aquest cas, Francesc, aquestes persones que tenen aquests ingressos tan baixos, es deuen plantejar, bueno, què paguem? Paguem la llum, l'aigua, el menjar? Llavors, han de prioritzar. Però tot és una necessitat vital que és important. Suposo que, Marià, vosaltres des de Creu Roja podeu detectar aquests problemes, aquestes persones, aquesta pobresa general que detecteu, tant a nivell d'aliments com el tema que estem parlant avui de la pobresa energètica, no? Exacte. Bueno, nosaltres, en tots els projectes que estem desenvolupant, el que fem és una atenció global i transversal a la família. Llavors, ens trobem amb casos en què, com bé deies, són tots els paràmetres els que estan en fals i, per tant, ens trobem això, que tenen problemes per tot arreu. I, a més, hi ha un altre tema, que és el tema habitatge. Hi ha col·lectius que, abans de la crisi, van tenir una situació normalitzada i un poder econòmic relativament bé, còmode, i que doncs, van fer les seves hipoteques i han patit, a part de tots aquests problemes, de quedar-se sense feina, amb la hipoteca, amb la qual cosa, a tots els elements que deies que paguem primer, el llum, o els aliments, o l'energia, també hi ha l'habitatge. Trontolla, tot això, Hi ha persones que ens estan demanant ajuda per pagar els serveis i per pagar l'alimentació, per tal que no hi hagi un desnonament i no quedar-se sense l'habitatge, perquè el curiós, entre cometes, és que si els fan fora de l'habitatge, es queden sense habitatge, però el deute se'ls hi manté. Amb la qual cosa és complex. És un peix que es mossega la cua, però llavors a l'hora de vosaltres, des de Creu Roja, detecteu tot aquest ventall de problemàtiques i en el cas de la pobresa energètica, quina possible solució podeu donar a aquesta persona o a aquesta família que ve a dir, escolta, no arribo per pagar aquesta factura i els meus fills passen fred? Bueno, d'una banda, podem fer una primera ajuda d'emergència, si es veu que és viable i sostenible, i simultàniament ho derivem a serveis socials, que finalment és qui té la potestat de fer ajudes o de buscar els recursos o fer les gestions necessàries per evitar o solucionar els problemes que es plantegen. Però això no acaben sent uns pedaços perquè no se soluciona el problema en si. Com dèiem, potser perquè no tinguem pobresa energètica, mirem quines eines podem tenir per solventar la pobresa. Perquè vosaltres, amb el que podeu, podeu arribar, però la pobresa energètica continua, no? Sí. Bueno, tots els temes al final esdevenen pedaços i en la línia que ara estem treballant i reivindicant és el que ja en el seu dia va sortir en el programa electoral, que és la renda mínima garantida. Al final és no solament solucionar els problemes de pobresa, sinó dignificar les persones. Correcte. Perquè tinguin aquesta qualitat de vida. Perquè si no, anar a buscar aliments, anar a buscar ajudes, al final no deixa de ser també un càstig emocional a la persona que es troba. L'autoestima d'aquí també cau. Mònica, des de l'Aliança contra la Pobresa Energètica, vosaltres sou una plataforma que pressioneu, denuncieu les administracions públiques. Si l'habitatge és un dret que inclou subministraments bàsics, com pot ser l'aigua i la llum, per què hi ha persones que no el tenen, si és un dret? Doncs sí, des de l'Aliança una de les coses que defensem és que la pobresa energètica és una qüestió de drets, no? I que, per tant, això que molt bé deies a l'inici, no? Que el dret a un habitatge digne està recollit a la Declaració Universal de Drets Humans i que, per tant, implica
que hi ha d'haver uns serveis bàsics, uns subministraments bàsics garantits, però això no és possible si continua havent talls. No? I per aquest motiu, doncs, l'Aliança, juntament amb la Plataforma d'Afectats per la Hipoteca i l'Observatori d'ESC, van plantejar una ILP, que avui dia és una llei, que és la 24/2015, que està vigent i que el seu article 6 doncs, preveu que hi hagi aquesta protecció, que és el principi de precaució, que vol dir que una empresa, abans d'efectuar un tall, ha de contactar amb serveis socials per veure si hi ha en aquest habitatge una família vulnerable. No? I clar, això és una mesura de protecció d'aquest dret. Clar, perquè aquí no hem d'arribar a tallar el subministrament, perquè aquesta persona no pot pagar, no és no voler, sinó poder. Exacte. Llavors, segur que s'està regulant perquè no passi aquest tall, sinó reconduir-ho per a veure com es pot negociar, això seria, no? Exacte, o sigui, això ja està vigent. El problema que tenim és que hi ha moltes d'aquestes empreses que no estan volent complir la llei i, per tant, aquí és important, no?, que, d'una banda, les persones sàpiguen quins drets tenen i això és una tasca molt important que fem des de l'Aliança, no?, fer que la gent conegui els seus drets i, alhora, pressionar a les empreses perquè compleixin la llei, perquè... No? Clar, aquesta llei està vigent i està en el Parlament i, per tant, potser hem de buscar els mecanismes per fer-la complir. No? Pues, d'una banda, si cal posar sancions exemplars a aquelles que no ho compleixin, pues, és una de les mesures que podem fer. Aquí, dintre d'aquestes mesures, dintre d'aquesta llei, aquí potser hi ha un problema polític, perquè si aquestes empreses no compleixen la llei, el que els ha de fer complir o és o a nivell polític o a nivell de jutges o a nivell de qui sigui, no? Perquè això estan vulnerant els drets humans, no? Llavors, aquí també, suposo, Francesc, que hi ha unes conseqüències en la pobresa energètica que fan palesa aquest malestar que afecta la qualitat de vida de tot el col·lectiu de persones. Sí, com tu molt bé dius, evidentment, el tema de la pobresa energètica té un impacte directe i clar en la qualitat de vida. És a dir, moltes vegades parlem doncs, d'aquells aspectes que potser des d'una vessant social, des d'una vessant també comunitària, podem detectar, no?, en situacions doncs, de pobresa energètica, que, com dic, abarquen més, no només el problema dels subministraments, però, per exemple, doncs, no n'hi ha molts estudis, però hi ha alguns estudis que també posen de manifest i que cada cop està més clar que això, a més, té un impacte en la salut. És a dir, que aquelles persones que pateixen doncs, una situació de pobresa energètica tenen molt més risc de patir una sèrie de malalties que altres persones. I, per exemple, doncs, també es veu amb l'increment de mortalitat que hi ha doncs, durant determinats mesos de l'any i amb aquests col·lectius. És a dir, que hi ha una conseqüència que no només és social, que és important, sinó que hi ha una conseqüència amb la salut de les persones. Pensem doncs, que també moltes persones vulnerables poden tenir, i persones grans, situacions de dependència, a vegades també situacions de salut que tenen malalties cròniques que necessiten doncs, uns aparells determinats, evidentment infants, és a dir, que situacions doncs, que tenen un impacte que val molt més enllà del social. L'important aquí, Francesc, és des de la Diputació, vosaltres, teniu una sèrie d'accions relacionades amb els ajuntaments. Quines són aquestes accions per intentar pal·liar aquests problemes que estem comentant? Sí, nosaltres estem treballant una mica amb la línia de el que ja està superat, en aquest sentit, que és el fer mesures reactives, que fins ara, durant molts anys, les mesures reactives, com comentava el company de Creu Roja, com han fet molts ajuntaments, que ha sigut doncs, el pagar factures per evitar el tall de llum, gràcies, doncs, en aquest sentit, a la llei 24/2015, com es deia, doncs, aquest és un tema que ha variat, perquè les empreses no poden fer el tall doncs, de les persones que són vulnerables, fa això que puguem anar cap a respostes més preventives i que apoderin més a la ciutadania. Clar. Nosaltres, per exemple, estem desenvolupant un programa d'intervencions, auditories i intervencions en els domicilis, que el que ajudem a les persones doncs, que ens venen derivades de serveis socials és, primer, doncs, donar-los els màxims elements a cada família en funció de la seva realitat i del seu habitatge per treure-li el màxim profit i per reduir, en aquest sentit, els costos, incorporar doncs, elements de canvis en el domicili, bombetes de LED, temes doncs, per poder evitar doncs, l'aire que passa per les finestres, etcètera, etcètera. Clar, tot això requereix un pressupost. Sí, sí, perquè aquesta gent, si tenen pobresa energètica, li dius canvia les bombetes, les poses de LED, tenim un problema. Llavors aquí es necessita la implicació de l'administració. No, lògicament, aquest és un programa que és totalment sense cap cost pel ciutadà i que corre càrrec, en aquest cas, al 100% per la Diputació. I important també, és a dir, també ajudem a les persones a tramitar, a fer els tràmits possibles per poder reduir els costos amb les variables que hi ha ara en aquests moments, amb el bo social actual, que és totalment deficitari, però utilitzant-lo en aquest sentit, que almenys hi ha un 25%
de reducció del cost de la part fixa, de la part de consum de la factura amb aquella gent que ho pot gaudir, i també, doncs, com deia, fent tots els tràmits en nom d'ell, en les companyies que posen moltes pegues per poder realitzar-los. Que això és una feina que doni-do, perquè molta gent, amb aquestes persones, quan diuen he d'anar a assistent social, tota la tramitació també és un mal de cap. Vosaltres, des de la Diputació, heu fet un estudi, una diagnosi, i què mostreu en aquest estudi? Què heu detectat? Perquè és, diguéssim, fer palesa de la situació real que tenim, no? Sí. Nosaltres, amb aquest diagnòstic, com que comentava, nosaltres treballem amb els serveis socials municipals, una mica el que vam recollir, el que vam copsar, és aquella informació una mica que ja estava sobre la taula, de que els serveis socials, en els últims anys, en els últims 5 anys, per exemple, els serveis socials han incrementat un 124% els diners que destinen a ajuts d'urgència social. És a dir, estem parlant, doncs, que de mitjana un municipi de la demarcació de Barcelona ha passat, doncs, a gastar l'any 5 euros per habitant a gastar-ne 14 euros per habitant. És a dir, l'increment, en aquest sentit, és molt gran, i, per tant, doncs, el que sí que hem pogut detectar és que no només els municipis han fet un esforç incrementant pressupostos als serveis socials, sinó que, a més, les persones que utilitzen aquest tipus d'ajuts els utilitzen més d'una vegada. És a dir, tenim una població cronificada amb situacions de pobresa. Per això deia que hem d'anar més enllà del fet de pagar factures i poder fer tota una sèrie d'accions més preventives de millorar aquestes tres variables. No? És a dir, els ingressos de les famílies, com deia ell, renta mínima garantida, projectes per millorar el parc d'habitatges i després, doncs, aquelles accions que es puguin portar per canviar també el model energètic. Clar, clar. El que és curiós és que, ara escoltant, si s'ha incrementat, que has dit un 129%, s'ha incrementat un 129%, però la pobresa energètica puja un 69%. Llavors, aquí jo penso, Mònica, que el que és important és les administracions, com pot ser la Diputació, la Generalitat, els propis ajuntaments, les entitats socials també, com vosaltres, però també les empreses, treballar conjuntament, no? A quin punt estem? Vosaltres, des de l'Aliança, com ho valoreu, això? Bueno, jo crec que estem en un punt en el que hem guanyat, doncs, molta visibilitat de la problemàtica, no? I això és positiu que se'n parli, això està avui dia sobre la taula, és un tema que es veu com a greu i urgent, i creiem que això és molt important, no? Perquè ha estat invisibilitzat durant molt de temps. Jo crec que hi ha una part d'aquest augment que és que gent que hi estava en aquesta situació ara n'és conscient i ara potser diu, doncs jo pateixo pobresa energètica, però fins ara molta gent que estava en aquesta situació ni tan sols ho sabia, no? Ni tan sols pensava que podia ser d'una altra manera i potser estava deixant de menjar per poder pagar una factura a la llum absolutament desorbitada, no? Per tant, bueno, d'una banda, hi ha més consciència sobre que això existeix. Informació. Exacte. I també, bueno, jo crec que ha arribat un moment en el que crec que aquestes empreses també han vist que la població està començant a ser conscient de que potser hi ha una sèrie de coses en el rebut de la llum que no són les que haurien de pagar, no? Hi ha imports que moltes vegades les persones no saben que han contractat perquè hi ha hagut una venda porta a porta absolutament injusta i il·legítima, i s'estan començant a fer preguntes, i per tant aquestes pràctiques de les empreses ha arribat a un punt que hi hem de posar fre, no? I en aquest sentit, bueno, és interessant potser un anunci que hi va haver ahir de Gas Natural Fenosa, no?, que diu que vol fer una sèrie d'actuacions, però nosaltres el que ens plantegem és: no cal que faci aquestes actuacions si compleix la llei 24/2015. Que compleixi la llei, ja està. En canvi, en l'anunci no diu pas que ho farà. I això és greu, no? No volem que apliqui les seves mesures, volem que apliqui les mesures que ja estan disponibles, no? I el que deies que era molt important és el tema de la informació, que estiguem ben informats. Totalment. Nosaltres ara tenim un vídeo que heu preparat vosaltres, l'Aliança de la Pobresa Energètica, que jo crec que és un vídeo molt curt, però que ho explica tot. Anem a veure-ho. El dret a l'habitatge inclou l'accés als subministraments bàsics: energia i aigua. Només així podem parlar d'una llar confortable i segura. En aquest edifici trobem moltes llars on les famílies passen bona part del dia. Aparentment, tot sembla normal. Però a Catalunya hi ha 320.000 famílies que tenen problemes per fer front a les factures dels subministraments bàsics: aigua, gas i llum. A Catalunya, aquests serveis bàsics estan en mans de 3 empreses privades en règim de quasi monopoli: Endesa, Gas Natural i Agbar. Aquesta situació els permet pràctiques abusives. Les factures són poc transparents i realment no sabem què paguem. Els preus i els beneficis milionaris no paren de pujar.
La factura de la llum ha pujat un 83% en els darrers 10 anys. Però què passa si una família no pot pagar? Talls de subministraments. No és el mateix passar 24 hores amb llum, aigua i gas que sense. On és l'administració pública mentre passa tot això? Doncs aplica mesures insuficients, bons socials, treves hivernals, o directament pagant amb fons públics les factures de famílies que no poden pagar. Les tiretes acaben sent beneficis per a les empreses. No n'hi ha prou amb aquests beneficis per cobrir la pobresa energètica? Per què no es fa? Molts alts càrrecs públics, quan pleguen, passen a formar part dels consells d'administració d'aquestes empreses. L'accés a l'aigua i l'energia és un dret universal i s'ha de garantir. L'aigua i l'energia no són una mercaderia. La gestió d'un servei bàsic comença per garantir-hi l'accés. Si les empreses privades que gestionen avui en dia l'accés a l'aigua i l'energia no el poden garantir, realment les necessitem? Hem vist aquest bon reportatge, breu, contundent, clar. I, bueno, jo la pregunta seria, l'energia és tan cara com el que paguem o depèn també de la pluja? Si plou molt, és més econòmica. Francesc. Home, sense ser un expert en aquest sentit, doncs, a nivell energètic, és a dir, el meu camp és l'àmbit social, sí. Sí que el que sabem és que, evidentment, com a territori, en aquest sentit, Catalunya i també Espanya, no som un país que sigui un gran productor d'energia, no? En aquest sentit, i que fins ara, pels tipus d'energies que hi ha hagut, més aviat hem sigut compradors que no venedors. Ara bé, el que és cert és que durant molts anys no s'ha treballat un canvi de model energètic, que, doncs, en aquest sentit, sobretot amb les renovables, no? En un moment donat es va fer un intent, fa uns anys aquí, d'impulsar el tema renovables, es va tallar de cop, i el que passa és que tota l'experiència que es va fer en aquell moment, i per tant, molta investigació que es va fer en aquell moment, ara hi ha molts països que l'han aprofitat, aquella etapa d'experiència que va fer, doncs, el nostre país, i que hi ha molts països a nivell europeu que han impulsat les energies renovables amb molt bons resultats, i nosaltres, evidentment, estem a la cua en aquest moment. Estem a la cua, després de la segona part en parlem, estem a la cua, però lamentable és que estàvem al capdavant. I llavors va entrar un altre govern i va canviar. De dalt vam passar a baix, ¿vale? I per sort, altres governs, altres països, van copiar i van una mica millor. Vosaltres com valoreu el preu de l'electricitat, no? Perquè cada vegada que engeguem una bombeta, cada vegada és més car. Clar, estem parlant de que l'estat espanyol paguem la quarta electricitat més cara de la Unió Europea, i això, doncs, crec que d'alguna manera visibilitza que hi ha un abús de preus. La concentració d'aquesta gestió dels serveis bàsics implica que després hi hagin aquestes pujades, i crec que és una de les coses que més hem de denunciar, i que ja hi ha una consciència sobre què està passant en aquest sentit, no? Perquè la gent veu que els rebuts no paren de pujar i que, a més, moltes vegades no sabem el que estem pagant. I d'altra banda, que des de la liberalització del sector, no? Des de que és un sector privat, doncs, les empreses ja no han de justificar a què es deu aquest cost que elles diuen que els hi ha costat produir aquesta energia. No hi ha una justificació de per què és aquest preu i no una altra. Per tant, bueno, potser ens estan prenent el pèl, no? Arriba un moment que diem, potser és això el que està passant. Potser ens estan prenent el pèl, i per això hem de parlar d'aquests programes, hem de dir les coses, posar-les sobre la taula. A la segona part parlarem d'altres temes també importants, des de Creu Roja, aviam com viuen la situació aquestes persones, però ara fem una petita pausa i després tornem a estar amb tots vosaltres. Tornem a estar amb tots vosaltres després d'aquesta petita pausa. Aquí a la nit dels savis, avui parlem de la pobresa energètica. Segur que n'ha sentit a parlar, però se n'ha de parlar més, perquè la dignitat de la persona mai s'ha de perdre. Avui ens acompanyen persones que són usuaris de Creu Roja, però a part de fer memòria, segur que tenen alguna cosa a dir. El teu nom? Albert Llinars. Albert, què ens vols comentar? Aviam, d'una notícia d'avui que has sentit?
El que he sentit avui en dia és que surt el senyor aquest que havia estat amb el cos de la Guàrdia Civil. La Guàrdia Civil, sí. I l'enxufen a dintre amb un gran puesto, guanyant l'any 170.000 euros a l'any. 170.000 euros. Francesc, abans ho comentàvem, aquesta notícia, em sembla que va per aquí, d'enxufar, d'endoll, d'electricitat, no? O per on va això, Francesc? Em dóna la sensació, pel que he llegit també, la mateixa notícia, que em sembla que l'havien fitxat Red Eléctrica, que és un... Això és un enxufar. Sí, elèctrica. I, evidentment, això és el que posa de manifest que la normativa que pot existir fins ara del que es diu portes giratòries, doncs, evidentment, no és ni de molt bon tros suficient i aquest tipus de situacions no es tindrien que produir de cap de les maneres. Clar, clar. Però aquí suposo que per això hi ha els polítics, per això hi ha els estaments, per regular tot això, no? Però, bueno, a vegades hi ha alguns polítics, com és el vídeo, que els passen d'un lloc a l'altre. Aquesta senyora també vol comentar una cosa que té a veure una miqueta amb una problemàtica que es va trobar del tema de l'habitatge, no? El seu nom? Maria Dolors Arola. Què li va passar? Pues, bueno, jo tenia el meu pis pagat, tenia els meus fills, el meu marit es va morir i hem posat una empresa als meus fills, amb el meu marit. Sí. Bueno, ells es van morir al cap de poc. I resulta que els bancs, tens pòlisses, te les renoven. I hi va haver un any que va començar tot això de la crisi que els hi van dir que no li renovaven. És clar, tu tens uns deures de pagar, no? Va. Però és clar, si a tu et tallen la... Et tallen el que tu pots treure per poder anar a pagar i per 3 mesos de no pagar la pòlissa, doncs ja van tirar tot endavant, doncs em vaig quedar sense casa. Es va quedar sense casa em quan tenia... Em vaig quedar jo sense casa i, a més, com que el meu fill va heredar la de la seva àvia, també li van prendre la de la seva àvia. O sigui, us van prendre una cosa que era vostra. Era meva, sí. I suposo que també... Jo no tenia cap hipoteca al banc. No tenia cap hipoteca. Bueno, van avalar amb el nostre pis. Clar, clar. Suposo que també aquí, evidentment, és un tema, un problema psicològic i els tràmits i paperassa, no? Oh, sí. I quan t'envien les cartes, la depressió que jo vaig agafar, que jo no sortia al carrer, i quan em van dir que tenia de marxar, jo vaig marxar, però no ho sabia cap veí, perquè a mi em feia vergonya. Feia vergonya. Marià, suposo que aquesta situació que ens està comentant aquesta senyora, malauradament, a vegades és massa normalitzada. Suposo que patiu tant la pobresa energètica com el tema de desnonaments, no? Pues sí, és dels problemes greus de la nostra societat i sobretot com ha anat el tema de la crisi, l'economia i les entitats financeres. Vol dir que... I també la política, no? Bueno, tot va en el mateix sac. Vull dir que clar. Ha arribat un punt en què han primat els interessos econòmics per sobre de les persones. Vull dir que, per la dignitat de les persones. Com deia un company meu, al final el que hem viscut aquest any és persones contra persones. Perquè en realitat, quan parlem d'entitats financeres, quan parlem d'altres col·lectius, no parlem de quelcom impersonal, sinó que darrere hi ha persones que estan prenent decisions que no tenen en compte les repercussions de les decisions que estan prenent. Clar. Per això és important la societat que es mogui, la societat que digui i que opini, reivindiqui perquè tenim uns drets, tenim unes lleis i s'han de complir. La memòria, aviam, la memòria. Tots aneu al taller de memòria, no? Aviam, qui m'explica? Què feu? Passa-li aquesta senyora aquí al costat. Aviam, vostè està contenta d'anar a Creu Roja Memòria? Molt. Què feu? Perquè pues, m'estava molt sola, vaig quedar viuda fa 2 anys, i m'ha ajudat molt a fer amistats i a repassar una miqueta la memòria, que se me'n va molt i me trobo molt a gust. Trobo molt a gust, no? Sí. Molt bé, passi'm aquest senyor d'aquí, vinga. Vostè també va al taller de memòria, no? Bueno, buenas tardes, sí, yo me llamo Francisco. Sí. Perdonad que os hable en castellano. Lo entiendo el catalán, pero no sé hablarlo. Cap problema. Y entonces yo voy al taller de memoria y cojo amistades, hago amigos. Lo que no entiendo, bueno, sí que yo soy consciente del problema que tengo. Lo que no entiendo, ¿por qué me acuerdo de cosas cuando tenía 8 años y no sé de qué empezó a hablar esta tarde? Hace un momento. Sí, no. Espero que se'n recordi d'aquest programa quan el matem. No, sí. Que se'n recordi aquest programa. Això, bàsicament, una psicòloga, una neuropsicòloga, explicarà molt bé, però el que passa que els records queden en un lloc que és més emoció i com ho veu viure, ho teniu més a flor de pell. En canvi, coses que viviu ara, a més, se'n van. Però si tinguéssiu pobresa energètica, segur que no us aniria, que ho tindríeu al plat del dia, que no pugueu pagar la llum, el gas i fins i tot els aliments. Passi aquell senyor del costat. El seu nom? Hola, me llamo José Almética. Sí. I voy a Cruz Roja. Acostis bé el micro, sí. La memòria.
Porque me recomendó el médico que sí. La memoria me iba... Una mica així, no? Entonces me apunté a la Cruz Roja, llevo ya sí. 3 años y estoy muy bien porque conozco amigos, hablo por la mañana, hago sí. cosas y me encuentro mucho mejor. ¿Vostè recomanaría a todas las personas grandes que surtin, que facin activitat, el que diem nosaltres a la nit dels savis, l'envelliment actiu, no? Sí. Sí, eh? Que sí? Que va molt bé. Vostè coneix alguna persona que pateix la pobresa energètica, que no arriba a final de mes o arriba a aquesta situació? Bueno, n'he sentit a parlar, no? Por ahí no, por donde yo vivo, por ahí de momento no hay... No hay o no, no se sabe, però igual sí que hay. Bueno, igual hay, no se sap, s'amaga com aquella senyora. Molta gent, quan arriba amb aquesta situació, pues no ho diu, no ho comunica, perquè les bones notícies és fàcil de dir-les, però les dolentes millor cap a casa. Gràcies per la seva opinió. Vol dir una cosa, senyora, passi el micro cap aquí. Digui'm, el seu nom? Jo, Justícia. Justícia. Jo quería... És el que falta a aquesta societat. Sí, exactamente, aquí hay una. Jo quería preguntarle al senyor Francesc, porque... Perdone que esto es de la energía, no es lo de memoria. Yo también voy a memoria. Porque a mi hija le hicieron una estafa a la compañía de la luz que le vino y le presentó el contador cuando ella lo tenía todo, todo ardía. Se lo precintaron y en un término de no sé cuántos días tenía que pagar 600 o un montón de euros porque si no le cortaban la luz. Entonces, mi pregunta es, hay muy mala información sobre estos temas, porque en la compañía ella movió, bueno, porque esto no... Movió mucho, pero no encontró solución ninguna. Al final, ella tenía un piso en venta porque se estaba haciendo una casa y tuvo que abonar una multa de X euros, bastante, y entonces luego esta multa irá a juicio y si ella lo gana... se lo devolverán, pero si no, la ha perdido porque a ella le interesaba vender piso, pero al ponerle este precinto en el esto, entonces no podía venderlo. No podía lo que dio, hay muy poca información pues, y no hay sitio donde poder reclamar e informarte de tus derechos. Sí, vale. Esto es una estafa de la compañía. Francesc, què podem respondre? Sí, home, jo el que li diria amb aquest tema concret, amb la informació que dona i que també, doncs, crec que en aquests casos el que s'ha de fer és anar a l'oficina de consum, com a Terrassa hi ha una oficina de consum municipal, carrer de Montcada, una a l'UMIC, o directament a l'Agència Catalana de Consum, perquè en aquests casos és on es pot mirar i es pot fer un arbitratge a través de consum si l'empresa està fent una mala praxis i, per tant, doncs, fer una reclamació oficial amb tots els elements. Clar, clar. Això... Sí. Usted de la... Ahora me sé la oficina de consumo. Exactamente, tuvo esto. Y entonces la oficina pues le dijo eso, que era una estafa y que ha tenido pues que tendrá que denunciar y con todas sus consecuencias. Claro, suposo que... Pero ella de momento ha tenido que desembolsar todo el dinero. Això sí, s'han de treure primer els diners. Suposo que des de l'oficina, com deia Francesc, l'orientaran i posaran els passos que es necessiten. Una estafa de la misma compañía. Sí, sí, no ens estranya perquè no és un cas únic. També el que penso que també no és una estafa, però el Jordi Évole en un programa, en el seu programa, el nostre periodista, va entrevistar José Manuel Soria, que és l'exministre d'Indústria, i va preguntar com s'explicava a vostè que en 4 anys que ell va estar com a ministre, la pobresa energètica va créixer un 69%. Ell ho desmentia o bàsicament no ho sabia, però sí que és així. Per què creieu que puja tant la pobresa energètica? Quina és la raó o raons d'aquest increment tan gran? Tot i que, com dèiem a la primera part, s'ha incrementat, diguéssim, aquestes ajudes, aquest pressupost, el tema de la pobresa energètica. Francesc. Jo, els companys segur que complementaran també en aquest sentit, però penso que ha anat sortint tant a l'inici com amb el vídeo també que s'ha presentat a l'Aliança, que és molt clar, és a dir, quin increment ha tingut les factures de la llum i del gas, sobretot, en els últims 10 anys o 5 o 7 anys últims, que ha sigut impressionant. I després, per un altre cantó, el que deia, a l'altre cantó de la balança, el fet que les famílies estan cada cop més empobrides, és a dir, que la renta ha baixat i, per tant, aquest és el fet que ha produït que més persones que estaven potser segurament a la franja s'hagin trobat en situacions que, com dèiem al principi, han de triar si cobrir altres necessitats bàsiques o pagar la llum o menjar. Clar, clar, clar. Aquí, clar, s'han d'establir una sèrie de mesures. Des de l'Aliança contra la Pobresa Energètica, vosaltres sabeu què és això, unes mesures per al tema de pal·liar o intentar tindre el mínim possible aquesta pobresa energètica. Què és el que feu? Què és el que treballeu?
Bueno, des de l'Aliança, a part de fer la part d'incidència, no? I pressió tant a les companyies energètiques com a l'administració, també tenim uns grups de suport mutu i assessorament, i que són molt útils a nivell d'aquest suport i aquesta expertesa que de vegades sembla que haguem de tenir, però que al final la gent d'aquests problemes que explicaves, doncs la gent aprèn com pot fer front a aquest poder tan gran que tenen aquestes companyies, no? I realment és molt bonic veure com algú que venia amb una factura i que feia molt poc, no l'entenia i li havien d'alguna manera pres el pèl, però que vaja, que no és culpa nostra, que és ben difícil saber el que ens estan cobrant. Ara és la persona que potser acompanya a algun altre a la companyia a dir, escolti, això no m'ho pot cobrar i a més això m'haurà de baixar la potència i a més això és mentida, no? Per tant, a poc la gent anem entenent cada vegada més què és el que passa amb aquests subministraments que són bàsics per la vida i que són un dret que tenim. Però, en definitiva, jo crec que al final l'Aliança pot fer una tasca de suport i segurament és la que fa també, no? Càritas quan rep a les famílies o els serveis socials, però és que no volem que els serveis socials siguin gestors de les factures. Els serveis socials tenen moltes altres tasques i sabem que estan desbordats i el que voldria més que les companyies fessin aquestes actuacions ja de rebut, doncs revisar potències, revisar deutes sobreestimats, etcètera, no? Que ja no fos una tasca que haguessin de fer les administracions perquè tenen altres coses a fer, com pot ser doncs, el tema de les auditories energètiques i el tema d'atendre les necessitats bàsiques, no? Clar, no fer de gestors. Fer de gestors, clar. Aquí important, Francesc, és el tema de les mesures preventives i també les mesures correctives també és important aquí. Sí, jo crec que estic totalment d'acord amb el que deia la Mònica. Els serveis socials també han de poder destriar una mica el que és important en aquest sentit. Estan fent ara una tasca, no?, que els hi porta molt de temps, el que dèiem, doncs, fent gestió per tramitar ajuts, i això fa que no es pugui fer una feina més comunitària, més, diguéssim, del que és la filosofia i l'objecte propi dels serveis socials. Però estic d'acord també amb una cosa que ha comentat fa una estona, que és el tema de la visibilització de la problemàtica. Jo crec que també alguna cosa està canviant. És a dir, som pessimistes perquè la situació a nivell de pobresa energètica és molt greu. Però jo me'n recordo també, quan ha comentat la senyora el tema de l'habitatge, el 2012 vam començar també impulsar amb tots els col·legis d'advocats i també amb la Generalitat uns punts d'intermediació amb les entitats financeres per la pèrdua de l'habitatge, i el 2012 me'n recordo que les entitats financeres, la resposta que donaven era molt negativa, era molt difícil intermediar amb ells en aquest sentit. I clar, a mesura de normativa, a mesura de, per exemple, sentències que hi ha hagut europees que han obligat a les entitats financeres. I de la pressió social. De la pressió social, en aquest sentit, com ha comentat el tema de l'ILP, això ha anat canviant, i avui en dia el tant % d'acords amb les intermediacions de les entitats financeres és molt més elevat. Han anat canviant la seva posició. Jo crec que amb les empreses subministradores s'ha de fer el mateix camí. Per un cantó, legislació, i per l'altre, pressió social, per canviar aquest posicionament que tenen ara de molt poca corresponsabilitat i de molt poca participació. Clar, aquí, Marià, vosaltres teniu una feina afegida quan es diu que el 69% de la pobresa ha augmentat. Vosaltres us trobeu, suposo, a vegades desbordats, no? De tanta problemàtica per totes bandes. Nosaltres, d'entrada, estem més en la línia de les ajudes preventives que de les correctives. Perquè la nostra capacitat és molt limitada, llavors el que tendim més a fer formació dedicada a tallers d'economia domèstica, a ús i estalvi energètic, una mica el que tu ja apuntaves abans, tipus de bombetes. Bueno, la Diputació ho va fer ja inicialment amb bombetes fluorescents, encara recordo la campanya, i ara amb les de LED, i sobretot això, conscienciar les persones i derivar-los a serveis socials, que finalment doncs, aquí a Terrassa és qui té la competència, qui funciona. Sí que fem informes previs i moltes vegades els ajudem. I els delegueu una miqueta que facin la seva tasca. Dintre de, també parlant de serveis socials, també tenim el bono social, que n'hem parlat tantes vegades. Una notícia que vam saber fa poc, el 80% de les famílies no saben que tenen dret a aquest bono social. Què està passant? El que dèiem, aquesta senyora, la informació, no arriba la informació. Qui ha de donar aquesta informació? Per què no arriba? Com ho valoreu? De tota manera, deixa'm dir, el bo social també el tenim una mica mitificat. Vull dir que ara jo estava fent números així al gros
I realment estem parlant d'un estalvi d'un 10-12% a la factura. Vol dir que... Es trasllada quasi 6 euros. Vull dir que és anecdòtic. Sí, aquest bo segons el social cas, no és tan bo. No. Tan bo, no? Ni tan social. No, no, no és, ni és bo, perquè evidentment no suposa un estalvi en la factura i, a més, l'accés en aquest bo social és molt restringit amb la situació actual. Clar, és a dir, molt poques persones poden accedir-hi i, per exemple, té incongruències. És a dir, es té en compte el fet de que una família numerosa té accés al bo social independentment dels ingressos que tingui. Per tant, pot ser una família numerosa que tingui més de 100.000 euros d'ingressos a l'any i té dret al bo social. I altres persones... Tenen incoherència, no? Sí, sí, sí. Aquesta és la situació del bo social actual. Clar. Actualment, a nivell, perquè clar, això és una competència estatal, el govern del PP de Madrid, el mes de desembre del 2016, vam fer un decret llei per regular un nou format de bo social. S'ha de fer el desplegament, en els propers 2-3 mesos s'ha de fer el desplegament i hem de veure ara quin impacte tindrà aquest canvi. Clar, clar, clar. El que sí que puc dir és que des d'aquí a Catalunya, les diferents administracions, en aquest sentit, també, tot i que diguéssim, hi han hagut en aquest sentit posicionaments i també propostes diferents doncs, amb l'Aliança, però diguéssim que hi ha hagut una taula de debat i de reflexió i la idea és poder portar una proposta des de Catalunya de com tindria que ser aquest desplegament, que pensem que seria de les més avançades a nivell europeu, també, si això es portés a terme. Parlant d'Europa, Mònica, vosaltres heu estat treballant en un projecte europeu. En què consisteix aquest informe que teniu que fa poc l'heu acabat de treballar? Bueno, hem volgut estudiar quines són les mesures, mecanismes que altres països de la Unió Europea s'estan portant a terme per intentar pal·liar la pobresa energètica. I, per exemple, una de les coses que hem vist és que el bo social, que nosaltres voldríem que no fos un bo, sinó que fos una tarifa social, no? Realment social i progressiva, que depengués dels ingressos i que si hi ha una família que no pot pagar res, doncs se li pogués finançar un 100% i qui pugui pagar una mica, doncs un descompte que pugui ser progressiu segons ingressos. I que a altres països d'Europa, doncs, per exemple, estem parlant de descomptes de 40 fins al 60%, no? Vull dir que això ja existeix, no ens inventem res que no pugui ser. No podem copiar-ho, això, i adaptar-ho. Bueno, sembla que hi ha una sèrie d'actors que el bo social, doncs, no els deies per què no se sap. Bueno, és que les companyies no informen de qui té dret d'això. En canvi, sí que és automàtic quan una persona o una família deixa de ser-ne beneficiari. És automàtic i se li anul·la automàticament. A Portugal, Francesc? Bueno, a Portugal, el bo social, el model de bo social que van desplegar doncs, ara fa un any o menys amb el canvi de govern, jo crec que té... A banda, diguéssim, de la quantitat que pugui arribar, jo crec que té un element molt positiu, que és el que és automàtic, la facilitat. Ja. No? Aquí només és automàtic quan ja no ets beneficiari. Exacte. Quan ja no pots acollir-te, això sí que ho saben a la primera. Ah, això sí, no? Que és bastant indignant, d'alguna manera. Clar, clar, clar. Parlant del tema de les empreses aquestes, des de la Diputació, hi ha un model de protocol, un conveni que s'ha establert amb el tema de les empreses, juntament amb la Generalitat. Com valoració, quina valoració feu d'aquest conveni? Està calent, no? És el gener que es va... Sí, es va presentar el Palau de la Generalitat, el va presentar el president de la Generalitat ara al mes de gener. Sí. Aquí també s'ha seguit una mica el mateix model, en aquest cas han sigut les diferents administracions catalanes, la Generalitat, les quatre diputacions, la Federació de Municipis, l'Associació de Municipis i l'Àrea Metropolitana, i l'Ajuntament de Barcelona, per arribar doncs, a un acord de model de conveni signat amb les empreses. Aquest ha sigut un dels grans problemes que, per exemple, la llei 24-2015 no s'ha avançat. És a dir, això ho contempla la llei, que s'han de signar convenis amb les empreses perquè siguin corresponsables, i això fins ara ha estat impossible. Les empreses s'han negat fins ara aquest moment. Jo crec que aquest és un intent de fer una plataforma única, un marc, de dir, és aquest. Anem per aquí. Hi ha un temps que s'ha donat la Generalitat de 2 mesos amb les empreses perquè el signin, si no, doncs, evidentment, s'haurà de pensar en altres tipus d'estratègies en aquest sentit, doncs, per obligar les empreses a participar. Anem a veure un vídeo ara que ens explicarà una mica una persona quan li volen tallar la llum, què és el que ha de fer en aquest vídeo tan il·lustratiu, també curt però interessant. 012. La Generalitat al teu costat. Si esteu en risc o heu rebut un avís de tall de subministrament d'aigua, llum o gas, i si pels vostres ingressos, lloc de residència i nombre de membres de la família esteu en situació de vulnerabilitat o algun dels membres està en situació de dependència energètica, heu de saber que la llei 24/2015 us empara i no us poden tallar els subministraments. Per això, dirigiu-vos als serveis socials del vostre municipi i feu valer els vostres drets. Cap llar sense subministraments bàsics. Trobareu més informació a gencat.cat/pobresa-energètica o els serveis socials del vostre ajuntament. 012. La Generalitat al teu costat.
A part d'aquesta informació, sempre també hem d'atendre una sèrie de consells de prevenció a títol personal i individual. Quines bones pràctiques podríem fomentar? Abans ens ho deies, Maria, el tema de l'estalvi energètic, tot això. Altres bones pràctiques que podem fomentar des d'aquí la nit dels savis? Per exemple, des de l'Aliança per la Pobresa Energètica, des de la Diputació, consells que puguem establir una mica amb aquest sistema basat en les energies. Jo diria que en primer lloc doncs, que les persones sàpiguen que tenen aquest dret, no? Que no els hi poden tallar si estan en situació de vulnerabilitat, i això és el més important, perquè moltes vegades nosaltres ens trobem que fins que nosaltres no acompanyem a la persona a la companyia, no ens fan cas, no? I això és vull dir que no hi ha dret que passi això, no? Que fins que no fem força tots junts, a la persona l'obvin el que està demanant, no? Per tant, la llei ens protegeix i això és una gran cosa que fins fa poc no teníem. I, de fet, a la resta de l'estat espanyol ara encara no es pot parlar d'aquesta protecció contra els talls. En principi s'ha aprovat un petit canvi en la llei del sector elèctric que inclou que es podran protegir els subministraments essencials que ara inclouran la pobresa energètica severa, però encara no hi ha un reglament de com es desplegarà això. Per tant, aquí a Catalunya, de moment, estem protegits en aquest sentit. Anem una mica més avançats, no? Una mica més avançats, també. Sí. Seria important el bono, diguem el nom que sigui, aviam qui l'acaba pagant. Acaba pagant. Exacte. Perquè potser aquestes empreses, amb el superàvit que veien en aquest reportatge, dintre aquest superàvit es podria pal·liar, es podria cobrir la pobresa energètica. Exacte, estem parlant d'empreses que tenen beneficis multimilionaris i que, a més, el que no té sentit, no, és que, com dèiem al principi, si això és un dret que s'ha de garantir i depèn de que hi hagi la garantia dels subministraments, i normalment el garant de drets és l'Estat o les administracions, però són uns serveis que gestionen les empreses privades, per tant, haurem de trobar la manera d'obligar-les a complir aquestes lleis, no? Tenir unes lleis que ens permetin garantir aquests drets, però també voluntat política per fer-les complir. Necessitem voluntat política, societat, per tirar endavant. Ara nosaltres anem a un espai que es diu Recomana, és un espai d'envelliment actiu. Veiem aquesta setmana cap on anem a parar. Aquesta setmana us recomanem doncs, que puguem anar el 19 de febrer, diumenge a les 6 de la tarda, a l'Auditori Municipal. L'Orquestra de Cambra Terrassa 48 ens ofereix Telemann l'Imaginari. Jos Philipps Telemann fou un compositor alemany de l'època del barroc alemany. Aquesta orquestra ens deleitarà amb 4 cits. Si us agrada la música clàssica, podeu gaudir d'aquesta proposta. Ja per acabar, energies renovables. És el camí, el futur, o millor, el present immediat? Francesc, estem a punt d'acabar. Tindria que ser el present immediat perquè el model actual doncs, energètic que tenim al nostre país no es pot aguantar durant molt més de temps, perquè si no, doncs, això repercuteix sempre amb el consumidor, finalment, el que estàvem comentant, i per tant, el futur no només passa per un tema, a més, de reducció del que és els costos de l'energia, sinó a més també un tema mediambiental, molt important, perquè també tenim notícies darrerament i està doncs, en aquest sentit de la problemàtica doncs, de totes les energies contaminants que, evidentment, també afecten a la qualitat parlant, de vida. Aquests dies anem a parlar del tema del trànsit. Maria, energies renovables, no? També s'hi aposta. Sí. Ja veure breument que estem fora, quasi ja. De tota manera, veia avui un reportatge per televisió i el que deien que realment també és un dels sectors en els que hem crescut molt poc a l'estat espanyol i Catalunya molt per sota encara de l'estat espanyol. Això vol dir que hem d'avançar, no? Sí, suposo que és per protegir l'entorn, però... Hem de protegir l'entorn mediambiental i sobretot de la dignitat humana. Mònica, per aquí, no? Apostes totalment. I també, si de cas, doncs, totes les propostes d'autoconsum que es puguin, també. També. En aquest programa sempre ens falta temps, per això en fem molts més perquè estigueu molt més informats. La setmana que ve parlem de sèniors, persones prejubilades i jubilades que tenen molta formació, tenen molt talent i que, a més, estan actius perquè ajuden a nous empresaris a tirar endavant el seu negoci. Això serà el proper programa. Ens veiem al pròxim La nit dels savis. Gràcies. Llar sense energia.